Bueno, jo diria que ens dediquem a fer, seguim fent, que això potser ve des de l'inici, seguim fent, creant coneixement, potser més aplicat que abans potser eren més estudis, punt, sense veure com es podria trobar l'aplicabilitat. Seguim fent coneixement més aplicat i aterrem en projectes concrets ajuda o a facilitar en què l'equitat a nivell en la societat la puguem aconseguir. I on ho fem? A l'educació, perquè és en el lloc on es troben els infants, en principi, tots junts, diguéssim. Encara que la segregació fa que hi hagi escoles que estiguin molt apartades. No? Però és un espai en què els nens, tots ells, estan en principi, estan tots en el mateix espai, tractats de la mateixa manera, i que llavors allà pots incidir per aconseguir que aquesta societat sigui més equitativa, sigui més favorable pels desfavorits, pugui ajudar a donar oportunitats als que no tenen tantes possibilitats. Jo ho resumiria així.